L'Unió Deportiva d'Alzira va deixar escapar una victòria que hauria d'haver-se realitzat en la segona meitat del partit. La primera meitat del partit sols es va poder comptabilitzar una oportunitat per al Deportiu Roda, i és que Javi Rubió quasi ho aconsegueix. La primera parte, bueno, antes de empezar, como siempre hago en rueda de prensa, dar la enhorabuena a los jugadores que han salido ahí y nos han dado este espectáculo, porque mi equipo está muy contento con ellos. Como bien dices, la primera parte hemos estado muy bien, hemos dominado en campo contrario, hemos tenido ciertas ocasiones, por ninguna de la Alzira, y la segunda parte esperábamos tener la misma continuidad. Pero bueno, está claro que el Alzira tiene buen equipo y tienen buenos futbolistas, y los cambios del Alzira pues han hecho que la segunda parte pues ellos tuvieran más ocasiones de gol y han dominado quizá un poco más en campo contrario. La segona part va ser més difícil. L'equip dels riberencs van espavilar fins a poder arrimar-se a la meta de Ricci. La millor ocasió que van tenir els alzirenys per marcar va ser al minut 63, amb un córner servit per Gisbert des de la dreta, que Miralles va cabotejar amb força però lleugerament desviat. Sí, com has dit, la primera part ells han controlat la situació del partit. Nosaltres no som capaços de llevar-los el valor. Quan l'han tingut només està precisos. I en la segona part hem ajustat un poquet. En la primera fem una espècie de 3-4... 2-1 amb una eixida de 3 amb dos bandes molt dins. En la segona part hem volgut canviar a fer un 4-4-2 amb Mayordomo i Miralles dalt. Antillac i Xis acaba a canviar per a poder disputar-li el valor, tindre continuïtat i fer una pressió més alta. I a partir d'ajustar-ho, ja et dic, la segona part és totalment nostra. Ells han acabat el porter que no agafa el valor per a no sacar ràpid. I al final totes les ocasions han sigut nostres, els acostaments perillosos nostres, han hagut una en 5 minuts hem tret 6 corners seguits, i la sensació era que doncs l'Alzira volia guanyar el partit, i jo crec que hem sigut al final els que més ho hem merescut. En els últims minuts, De la Sagra va donar entrades davanters Martí Prera i Esaú Rojo, sense que tocaren la pilota. El partit va acabar amb un nou empat que prolonga la ratxa de jornades invictes de tots dos conjunts. El pròxim cap de setmana, l'Alzira visitarà el Paterna, que lluita per eixir de la zona de descens. El Roda, que suma 34 punts, rebrà el Paiporta.